Hola, doncs presentem el Lectotruc, un quadern per a l'inici d'una bona lectura i comprensió lectora. El Lectotruc el podreu trobar amb 3 tipografies, mayúscula, impremta i lligada, per començar a acostumar a l'ull de l'alumne a distingir-les. Aquest en concret és el que podeu trobar amb lletra lligada i una pinzellada d'impremta al final del llibre. El treballem amb paper i es pot treballar a l'aula també amb pissarra digital. L'objectiu del Lectotruc és que l'alumne faci una bona descodificació lectora. La comprensió lectora dependrà de la capacitat de convertir un missatge escrit en oral i la capacitat d'entendre aquest missatge. A la primera etapa, la prelectora, l'alumne té dificultat en la descodificació, el traspàs de l'escrit a l'oral. Per això és clau treballar la consciència fonològica i la capacitat d'identificar els sons de cada llengua. I des de l'editorial Nadal pensem que la millor manera d'aconseguir això és fer-lo llegir amb cos de veu, com en aquestes peces de puzzle. Així, aconseguim una bona lectura lenta que a poc anirà descodificant. Pàgina a pàgina anirem introduint consonants i mai es trobarà amb una paraula que no hagi treballat la consonant. A mesura que avança el quadern, les peces de puzzle van desapareixent i l'alumne s'introdueix a la lectura de les paraules seguides, fins que arriba al final del quadern amb una bona lectura. Quan la lectura s'automatitza, el cervell s'enfoca en entendre el que s'està llegint. I és llavors quan podem dir que un alumne té una bona descodificació, una bona lectura amb fluïdesa i una comprensió del significat. Aprendre a llegir obre les portes de l'educació i l'escriptura, que és altre procés important en la formació d'una persona. I amb el Lectotruc en un sol trimestre posem a l'abast dels docents i dels alumnes les màximes eines en l'art del saber llegir. Amb el Lectotruc, el docent tindrà accés a la plataforma digital amb el quadern de cada alumne per visualitzar a la pissarra, el quadern solucionat per poder treballar a l'aula en la pissarra digital i avaluacions per unitats fins material específic de docència, com indicadors operatius i un quadre competencial per avaluar.